Arriba Nadal, amb llums i molts regals. Torrons i bon menjar per celebrar aquest any. La família junta està, plena de felicitat. Compartint aquests moments alegres i somrient. Per a una de cada 5 persones, aquestes festes seran de tot menys felices. Fes que Nadal entri a totes les llars. Bon Nadal, però per tothom.